En aquest vídeo explicarem com afegir variables i actuacions al full d'intel·ligència activa. Al botó Més, clicarem Afegir activitat. En el cercador anirem posant les variables que volem afegir. Clicarem sobre la lupa i ens presentarà les actuacions o variables que contenen aquesta descripció. Amb un clic de ratolí es selecciona i s'inclou en el full. Ara s'ha d'omplir els valors. Amb un clic presentarà els valors de l'actuació. Si té el signe més en les variables, és que disposa de més valors. Es van omplint els valors. Un cop s'acabi, s'haurà de guardar i al sortir es posarà un resultat resum de la prova. El mateix amb la valoració de l'AMPA. En la variable prevenció davant de l'onada de calor, en el requadre explica el significat. En clicar sobre el requadre apareixen els valors de l'actuació. A la pestanya Resum es veuran els resultats que s'han emplenat, sempre que els hagi guardat. També es pot afegir actuacions del dia a dia en la consulta com injectables, electros, embenats funcionals d'una manera senzilla. En el valor de la variable s'haurà de posar una F quan s'hagi fet. Si es clica al requadre superior, s'arrossegarà en el seguiment clínic totes les variables que s'han registrat aquest dia.
En clicar sobre el quadrat lila, es dirigirà al full d'intel·ligència activa el dia que s'ha registrat les variables. Si es busca la pestanya Resum, es podran veure els valors registrats de forma ordenada.